de l'empresa Cefusa s'han portat sempre molt bé, però busquem... Tenim possibilitats d'augmentar les hores de neteja i, per tant, el que tenim que fer és ofertar-ho a totes les empreses que vulguin posar. Punt 10. Acords que procedisquen en ordre a l'aprovació del concert previ. Igual que vam fer en l'any 2005, la mateixa setmana que es va presentar el concert previ per part de l'equip de govern que en aquest moment teniava, aquesta setmana se va produir la moció de censura i se va canviar el govern. Ara, seguint les directrius de la Conselleria de Territori, hem elaborat un concert previ. I això vull que quede clar. Seguint les directrius de la Conselleria de Territori. Ho repetís. Vaig parlar amb el conseller de Territori, el senyor García Antón, al qual li vaig explicar que per part de l'anterior equip de govern s'havien presentat 4 plans generals distints i tots estaven en la Conselleria, tramitant-se. En cada departament s'estava tramitant un pla general distint i ens tocaven des de la Conselleria que ja no sabien per on pegar, perquè no sabien si era el primer, si era el quart, si era el tercer, si era el segon, que això és una locura. Parlarem amb el conseller i em reunirem amb ells i es marcaren, nosaltres es demanaren que com a polítics que són ells, que quines eren les seues directrius urbanístiques i fins on volien arribar o fins on volien que el poble de Llaurí va arribar a urbanitzar tot el poble o fins on podien créixer. Entonces, els tècnics i els directors generals d'allí es marcaren fins on estaven disposats la conselleria que se tirarà endavant. El que hem fet és fer un concert previ en les condicions exigides per ells perquè el que necessitem és que ens l'aproven ràpidament i poder crear sol i poder treballar. Aquest document el que farà possible serà l'aprovació a la conselleria també del PAI que s'ha inclòs i que determinarà el creixement urbanístic del nostre poble. S'ha tingut que adaptar el concert previ a la llei urbanística valenciana. I per això, un de tots els concerts previs que se va enviar se va tornar perquè no complia els requisits ni de la llei anterior i el que hem fet ha sigut iniciar els estudis de protecció paisatgística que estan ahí penjats des de fa un mes, per el qual hem rebut la felicitació de la Direcció General de Paisatge perquè som l'únic poble o un dels únics pobles que hem convidat a totes les conselleries, Diputació, a tots els col·legis professionals que hi ha a València, d'enginyers, de tot. A totes les associacions que hi ha en Llaurí han rebut per correu certificat totes el pla de participació pública dels estudis de paisatge. Encara estan en vigor ahí fora perquè qualsevol persona al·legui el que vulgui. El que vulgui. Això, les al·legacions seran mirades pels redactors, pels tècnics i seran estimades o desestimades, depèn del que se diga. Hem rebut la felicitació d'ells, estem contents. Ens han demanat que tot el que tenen allí no volen saber res, que ho tirem a la basura i que presentem una cosa sèria perquè damunt una altra cosa. Tots els concerts previs o plans generals que s'han presentat per part de l'Ajuntament de Llaurí han sigut per decret de l'alcaldia. Vol dir, l'alcalde de turno firma un decret, envia el que vol que sigui el seu poble a la conselleria i no s'entera ni l'apuntador. De fet, en l'últim concert previ que s'envià, l'únic que es va enterar va ser Cucarella. Els demés ni s'enteraren, ni estaven així tots els dies. I de fet, en el ple passat, és que estaguéreu així, veguéreu que traguérem els planos i ningú coneixia. Per tant, per evitar malentesos, se porta a ple, s'estarà 45 dies a exposició pública perquè qualsevol persona al·legui el que vulgui i que diga el que tingui que dir, que és el que marca la llei, i no passa res perquè complim la llei. Estarà a exposició i s'enviarà a la conselleria i res més. Entenem que en l'aprovació d'aquest concert previ i recollint les al·legacions que la gent ens faci, el que podrem fer és, primer, complir la llei, perquè ja fa 2 anys que hem votat el límit que va donar la conselleria perquè aquells pobles que no tenen pla general d'ordenació urbana el tingueren. Crec que va acabar el període de carència el 31 de juliol de l'any 2006 o 2006. Era obligatori que tots els municipis que no tingueren pla general el tingueren, el feren. Però clar, se n'han fet tants i no s'han aclarit que s'han retirat tots i se presenta uno a exposició pública, estudis de paisatge i damunt conservem tots els informes favorables que tenim en conselleria. Jo sí que voldria dir que han perdut 2 anys en la tramitació, per tant,
En octubre del 2005 es va presentar un model de concert previ i es va presentar per decret, però amb el vistiplau de l'equip de govern, que en aquell entonces estava Carlos i els 3 regidors del PSOE, hasta que ens feien la moció de censura, i es va tenir que fer per decret perquè volíem que arribara a la conselleria el projecte urbanístic que nosaltres havíem portat endavant i que incloïa els programes urbanístics que realment donaven millores a aquest poble. El concert previ que avui va aprovar-se en este plenari no dista en quasi res del que es va presentar en l'any 2005 per aquell entonces equip de govern que érem nosaltres. Per tant, és que avui estem així, no han canviat d'idea ni de pensament, ni ens han deixat portar per uns i per altres. Seguim en la mateixa idea que teníem en l'any 2005, que era que el nostre poble necessitava un impuls econòmic, aquest impuls econòmic teníem possibilitats de que es fera gràcies a l'urbanisme i acceptàvem tots els programes urbanístics que ofertaven millores al poble, que es portaren bé en els afectats i en els propietaris i que pogueren portar-se endavant en el vistiplau de la conselleria. Aquest mateix model pràcticament és idèntic llevat del sector industrial perquè la conselleria ens ha donat a triar quin model volem d'un futur Vallaurí, si volem una zona residencial o volem una zona industrial. Com avui per avui el polígon encara està buit, doncs donarem prioritat a les zones residencials. Per tant, és que avui estem així, seguim en la mateixa idea, en la mateixa línia i tornem a presentar el mateix, per això dic que han perdut 2 anys. Perquè en 20 mesos d'este govern que ha estat així de tots els colors, cada setmana tenint una idea i anaven canviant, fins que ens han llamat l'atenció i ens han dit que no es poden aclarir en el tema de Llaurí. Ens han marcat les directrius, les hem seguit, i avui s'aprovarà un concert previ i serà l'arranc pel desenvolupament d'aquest poble. Per tant, anem en les mateixes idees i els mateixos pensaments i les mateixes idees urbanístiques que teníem en l'any 2005 i són les mateixes i són les que avui es portaran endavant i serviran en el concert previ perquè es pugui aprovar el programa urbanístic Sur 1 i Sur 2 i es pugui desenvolupar una altra part del poble. I per a totes les persones que ens ho han preguntat, això no és un model únic per tota la vida. Això vol dir que una vegada aprovat este concert previ, que serà el Pla General de Llaurí, i una vegada ficat en marxa els programes urbanístics, sempre l'Ajuntament té en les seues mans la possibilitat de modificar aquest concert previ. Per tant, d'ara en avant, una vegada tinguem aquest aprovat i conforme vagin venint i segons siguin les necessitats d'aquest poble, aprovarem o no aprovarem o veurem com es desenvolupa. Per això no tanca la porta a ningú programa, a ningú projecte, ni a res. Simplement, comencem per un, l'aprovarem i quan això estiga desenvolupant-se i veiem que hi ha possibilitats d'altres programes, altres projectes, que tot no té que ser el mateix, doncs obrirem la porta i si s'ha de tornar a modificar i s'ha de tornar a fer un pla general, per això estem a l'Ajuntament, per escoltar al poble i fer que les seues necessitats es plasmen en un altre document. Per tant, no tanquem la porta a ningú. Avui per avui aprovem això i el dia de demà, doncs, Déu provi. I de fet, quan anàrem l'any 2005, el director general d'urbanisme que n'hi havia també ens va dir el mateix, o sigui, que tenim un poble d'unes determinades característiques en un número d'habitants X i que no podíem de ninguna manera pretendre urbanitzar 4 o 5 milions de metres quadrats, que això era una animada. I entonces ens va dir fins on podíem arribar. I ara, quan hem tornat, fa escassament 2 mesos, ens ha dit exactament el mateix. N'hi ha una altra directora general, arquitecta per cert, i ens ha dit exactament el mateix, exactament. El que no entenc jo, no ho entenc, sí que ho entenc, i quan t'aniria l'alcalde que n'hi hauria antes, li dirien exactament el mateix. El que passa és que cada un haurà fet el que haurà volgut, però us asseguro que ens han dit exactament el mateix que en el 2005, fins on se podia arribar en aquest moment. Ens van dir, vostès aproven això, i si d'aquí un any hi ha necessitat de més i tenen que incloure el PAI que siga, el que siga, geriàtric, no geriàtric, el que siga, fan una modificació de pla i el fiquen, no ens tanquem. Diu, però no fiquen tot a l'hora, que de ninguna manera anem a aprovar tot a l'hora, de ninguna manera. Per tant, el que fem és clarificar el que volem
tirar endavant i arrencar d'una vegada per totes. Vots a favor de l'aprovació del concert previ?